El Barça no va necessitar Ibrahimovic per endur-se la victòria dissabte al Bernabéu i escalar d'aquesta manera la primera posició en solitari de la Lliga. Motius suficients per despertar l'eufòria de l'afició culer que va tornar a plegar-se a Canaletes. Uns 3.000 seguidors blaugrana que van cantar, saltar, en recordar-se del portuguès que juga a Madrid, però que no van provocar cap incident. Un fet que l'Ajuntament destaca, tot i que no creu que Canaletes sigui una ubicació suficient en cas que els de Pep Guardiola tornin a acostumar a títols a la colorada. Canaletes, la plaça Catalunya, sempre han estat i han de ser escenaris de celebració adaptats al que esperem de nombre de persones que vinguin. Per tant, quan hi hagin celebracions de desenes de milers de persones, hem de preparar altres escenaris. Areu no ha especificat els llocs alternatius que s'haurien d'habilitar en cas de triomf blaugrana